Anem a veure ara un altre factor de canvi evolutiu, que és la deriva genètica. La deriva genètica són els canvis en les proporcions gèniques degudes, aquests canvis deguts únicament a qüestions d'atzar. No només els més ben adaptats sobreviuen, sinó que a vegades per qüestions d'atzar resulta que no són ells, sinó que són altres. La deriva genètica es divideix en dos, l'efecte coll d'ampolla i l'efecte fundador. Anem a veure avui l'efecte coll d'ampolla en la deriva genètica. Anem a suposar que tenim una població, com sempre, de marietes. I aquestes marietes estan visquent aquí i tenen aquestes proporcions fenotípiques que es tradueix en unes proporcions gèniques determinades. Doncs bé, pot haver una causa externa, atzarosa, senzillament alguna que ha passat, per exemple, una catàstrofe natural, que pot fer que una sèrie d'individus desapareixin d'aquesta població. Per exemple, anem a suposar que cau una pedra, cau aquí, pum, i mata a tots aquests individus d'aquí a l'atzar. D'acord? Malgrat que els vermells potser eren els més ben adaptats, resulta que aquest succés atzarós ha eliminat tots aquests individus d'aquí i només queden aquests d'aquí. Això farà que aquests que queden es reprodueixin i, òbviament, els verds donaran més descendència que no pas els vermells, en aquest cas. A partir d'aquí han canviat les freqüències gèniques i això és un factor evolutiu. La població, a partir d'ara, haurà d'evolucionar amb aquests individus que hi ha aquí, no amb els que tenia abans. D'acord?